Com va? Benvinguts, benvingudes. Tornem a ser aquí, al Picalletres, a Mataró Televisió, en un programa, en un nou capítol del programa, on aprenem ortografia de forma divertida. Si us sembla bé, passo a presentar-vos els concursants i les concursants d'avui. A la meva dreta, al grup C de l'Institut, els tres turons d'Arenys de Mar. Ells són la Ivet, en Quim i l'Aleix. Un fort aplaudiment per ells. I a la meva esquerra, el grup A de l'Institut de Sant Pol de Mar, ells són la Jordina, en Marc i la Montse. Un fort aplaudiment per ells. No només dic hola als nostres concursants, sinó que també dic hola a la nostra jurat. Estigueu atents i atentes, eh? Hola, Albert, gràcies. Noies, nois, no estigueu nerviosos perquè ho fareu molt i molt bé. Que tingueu molta sort. Segur que aquests nois i noies que venen aquí al Picalletres ho faran molt i molt bé lletrejant paraules. Si us sembla bé, us explico una miqueta la dinàmica de com funciona el programa. Us trobareu 5 nivells de dificultat creixent. Els 3 primers tindreu 30 segons per lletrejar el màxim nombre de paraules possibles. Arribarà el quart, arribarà el cinquè nivell, són una miqueta més complicats, les paraules són una miqueta més llargues i cadascun i cadascuna de vosaltres tindreu 15 segons per lletrejar una paraula. A banda de lletrejar paraules, tenim també 3 proves. El barbarisme intrus, el pronom feble i l'errada oculta. Tot amb quin objectiu? Doncs ensumar molts i molts punts per arribar a les 4 millors posicions del nostre Picarànquing. Nois, noies, preparats? Preparades? Fora nervis? Perquè comença el primer nivell del Picalletres. Som al primer nivell, un nivell en el qual podreu arribar a aconseguir 10 punts per paraula correctament lletrejada. Paraules d'un màxim de 5 lletres, no hi ha homòfons i els verbs són en infinitiu. Començarà la Ivet, que jo crec que és una veterana, oi que sí, Ivet? Sí, he tingut un company malalt que no ha pogut venir. Doncs tu has dit, jo repeteixo. I tant. L'any que ve pots tornar, si vols. A veure, Ivet, comencem amb tu. Ningú. N-I-N-G-U, amb accent tancat. Cava. C-A-B-A. Junta. J-U-N-T-A. Alçar. A-L-C-A-R. Vela. V-E-L-A. Replà. R-E-P-L-A, màxim obert. Broma. B-R-O-M-A. Figa. F-I-G-A. Illot. I-L-L-O-T. Cama. C-A-M-A. Molt bé, un munt de punts que suma la Ivet. Un fort aplaudiment per ella. I Jordina, ara passem a tu. També un munt de paraules. Ja veuràs com ho fas molt i molt bé. Jordina, ídol. I-D-O-L. Incorrecte, la I porta accent. Cova. C-O-V-A. Palma. P-A-L-M-A. Fugir. F-U-G-I-R. Rodar. R-O-D-A-R. Toll. T-O-L-L. Padrí. P-A-D-R-E-I, amb accent tancat. Estàs embarbussat. Pubis. P-U-V-I-S. B alta. Rimar. R-I-M-A-R. Trona. T-R-O-N-A. Aquesta última no ha arribat, però un fort aplaudiment per la Jordina, que ha sumat punts per l'Institut de Sant Pol de Mar, al grup A. Seguim complicant els nivells aquí al Picalletres perquè arriba al segon nivell del Picalletres. Som al segon nivell del Picalletres, un nivell en el qual podreu arribar a aconseguir 20 punts per paraula correctament lletrejada. Aquí les paraules tenen com a màxim 8 lletres, no hi ha homòfons i els verbs són en infinitius. Quim, comencem amb tu. Comencem. Campanya. C-A-M-P-A-N-Y-A. Taronja. T-A-R-O-N-J-A. Decència. D-E-S-C-M. Sense S. Quiosc. Q-U-I-O-S-C. Filial. Em pots repetir, sisplau? Filial. F-I-L-I-A-L. Aprovat. A-P-R-O-V-A-T. Emblema. A-M-V. És una E. Dinamita. D-I-N-A-M-I-T-A. Correcte, molt bé, ja no tinc més paraules. En Quim li han sobrat segons. Un fort aplaudiment per ell, que ha sumat molts i molts punts.
Recordeu que com a màxim podeu arribar a lletrejar 8 paraules en aquest segon nivell. Marc, suposo que tu també vols punts, oi? Sí. Doncs vinga, va, comencem. Imperfet. I-M-P-E-R-F-E-T. Has dit dues es. Collita. Pots repetir? Collita. C-O-L-L-I-T-A. Misèria. M-I-S-E-R-I-A. La E porta accent obert. Orientar. O-R-I-E-N-T-A-R. Episodi. E-P-I-S-O-D-I. Femenina. F-E-M-E-N-I-N-A. Imitador. I-M-I-T-A-D-O. És D. Era, no era D, era D. Un fort aplaudiment per en Marc, que ho ha fet molt i molt bé. I com us deia al principi del programa, a banda de lletrejar paraules, també heu de superar proves. Arriba la primera prova, la del pronom feble. En aquesta prova, la prova del pronom feble, podeu arribar a aconseguir 25 punts en el cas que em digueu l'opció correcta de les tres que us donaré. Els tres turons, qui farà aquesta prova? Aleix, seràs tu. Sant Pol de Mar, Marc, seràs tu. D'acord. Comencem. A veure, recordeu que aquí no hi ha temps, però sí que hi ha rebot, per tant, estigueu atents. Reconeixes el text de la cançó? Opció A, el reconeixes. Opció B, ho reconeixes. Opció C, en reconeixes. El reconeixes. Opció A, el reconeixes. Comprovem. Correcte, 25 punts. Un fort aplaudiment per l'Aleix, que ha sumat aquests 25 punts per al seu equip. A veure, Marc, a veure si sumem 25 punts més. Faries feliç tanta gent? Opció A, la faries feliç? Opció B, en faries feliç tanta? Opció C, li faries feliç tanta? Opció B. Opció B, comprovem si és en faries feliç tanta. Comprovem. Correcte, també 25 punts que suma en Marc per al marcador del seu equip. Bé, no? Anem pujant de nivell perquè arriba al tercer nivell del picalletres. En aquest nivell no en sumeu 20, no en sumeu 10, sinó que en sumeu 30 de punts. 30 punts per paraula correctament lletrejada, amb un màxim de 10 lletres per paraula. Aquí els verbs també estan en infinitiu i no hi ha homòfons. Aleix, preparat? Comencem. Fartanera. F-A-R-T-A-N-E-R-E. És una A. Disruptiu. D-I-S-R-U-P-T-I-U. Fragilitat. F-R-A-G-I-L-I-T-A-T. Mandíbula. M-A-N-D. És una D. Fruiteria. F-R-U-I-T-E-R-I-A. Calculable. C-A-L-C-U-L-A-B-L-E. Molt bé, l'Alice m'ha deixat sense paraules. Un fort aplaudiment per ell, que ha sumat punts. Recordeu que aquest tercer nivell, com a màxim, podeu arribar a aconseguir 6 paraules correctament lletrejades. Montse, preparada? Sí. Les teves paraules comencen amb... Picapedra. P-I-C-A-P-E-D-R-A. Portuguesa. P-O-R-T-U-G-E-S. T'has deixat la U? Desconcert. Pots tornar a repetir? Desconcert. D-E-S-C-O-N-C-E-R-T. Paciència. P-A-C-I, amb accent obert, N-C-I-A. Finestreta. F-I-N-E-S. Ai, no m'ha acabat la finestreta, però un fort aplaudiment per a la Montse, que ho ha fet molt bé i que ha sumat alguns punts per al grup A de l'Institut Sant Pol de Mar, però suposo que voleu més punts, oi? Una prova més. Arriba el barbarisme intrus. Arriba la prova del barbarisme intrus. En aquesta prova se'ns ha colat un barbarisme entre tres paraules que us donaré. Podeu arribar a aconseguir 25 punts en el cas que detecteu quin és el barbarisme i 25 punts més en el cas que corregiu de forma correcta aquest barbarisme. Els tres turons, qui serà? Quim, seràs tu, i Montse, seràs tu. D'acord, comencem
amb tu. Recordeu que hi ha rebot, per tant, estigueu atents. Quim, les teves paraules són opció A, equació, opció B, quocient, opció C, promig. Vols que te la repeteixi? Ah, sí, sisplau. Opció A, equació, opció B, quocient, opció C, promig. Opció C. Opció C, comprovem si és promig. Correcte, 25 punts ja, Quim. Si em dius quina és la paraula correcta en comptes de promig, et donaré, perquè a mi em sobren els punts, Quim. 25 punts més. Jo ho provo. Promèdia. Promèdia, comprovem. Doncs no, en català del quocient de la suma de valors d'un conjunt i del nombre d'elements que el formen en diem mitjana i no pas promig, tampoc promèdia. Efectivament, un fort aplaudiment per en Quim, que ha sumat 25 punts per al seu institut. A veure, opció A, hospedar, opció B, desguassar, opció C, arrestar. Repeteixo? Sí. Opció A, hospedar, opció B, desguassar, opció C, arrestar. Quina és la paraula que és un barbarisme i que se'ns ha colat per aquí, Montse? L'opció C. Opció C, arrestar. Comprovem si és l'opció C, arrestar. Incorrecte, rebot. Rebot, Quim. Repeteix, opció A, hospedar, opció B, desguassar, opció C, arrestar. Opció B. Opció B, desguassar. Comprovem. Doncs no, el barbarisme el trobem en l'opció A, hospedar. En català, del fet de donar habitació a algú, en diem allotjar. Efectivament, un fort aplaudiment, que ho han intentat, ho han fet molt bé. I ara arriba el moment en què fem, si us sembla bé, recompte de punts, per veure com aneu. Jurat, com anem? En aquests moments, l'Institut Els Tres Turons, grup C, ha aconseguit 390 punts. I l'Institut Sant Pol de Mar, grup A, n'ha aconseguit 255. Molt bé, un fort aplaudiment. En porteu molts de punts, però suposo que en voleu més, no? No teniu suficient amb aquests punts, oi? No? Doncs ara, no us preocupeu, que amb aquest nivell segur que en sumeu molts. Arriba al nivell 4 del Picalletres. Ens enfrontem al nivell 4, un nivell en el qual cadascun i cadascuna de vosaltres tindreu 15 segons per lletrejar una paraula una miqueta més llarga que les dels nivells anteriors, com us deia, 40 punts per paraula correctament lletrejada. Aquí hi ha de tot, manlleus, cultismes, dieres i guionets, etc. També hi ha verbs en infinitiu i formes conjugades. Ivet, comencem amb tu. La teva paraula és definitives, fixades de manera irreversible, per sempre. Definitives. Definitives. D-E-F-E-N... Incorrecte. És una I. Ai, merda. Tornem-hi. És una I. És una I. Aleshores, un fort aplaudiment per la Ivet, que no ha sumat 40 punts. A veure, Jordina, recordeu com ha fet la Ivet de repetir al principi la paraula. La teva paraula és alcoholitzat, intoxicat per l'alcohol. Alcoholitzat. Ja? Sí. Alcoholitzat. A-L-C-O-H-O. L-I-T-Z-A-T. Molt bé, 40 punts que suma la Jordina pel seu grup. Un aplaudiment, que ho ha fet molt bé. Quim, preparat? Vols 40 punts? A veure, amb aquesta paraula, articulista, persona que redacta articles destinats a la publicació. Articulista. Articulista. A-R-T-I-C-U-L-I-S-T-A. En Quim ho ha fet molt i molt bé i es mereix aquest aplaudiment. Es ho ha fet molt, molt ràpid. A veure, Marc, 40 punts amb aquesta paraula. Calidoscopi, instrument òptic cilíndric que conté vidres de color i miralls que formen figures en agitar-lo. Calidoscopi. Calidoscopi. C-A-L geminada. Incorrecte, perdona, L simple. Portava una L simple, un aplaudiment per en Marc, que no suma 40 punts. A veure, tu, Aleix, si en sumes 40. A veure, la teva paraula és deixalleria.
Espai equipat per a rebre i emmagatzemar les deixalles que no es recullen a domicili. Deixalleria. Deixalleria. D-E-I-X-A-L-L-E-R-I-A. Molt bé, 40 punts que ha sumat l'Aleix. Molt ràpid i molt bé, i amb moltíssima seguretat. Montse, l'última paraula d'aquest nivell 4 és per tu, i és bombardejar. Infinitiu, llançar bombes sobre un objectiu. Bombardejar. Bombardejar. B-O-M-B-E-R. Incorrecte, darrere la B va una A. Hi va una A, un fort aplaudiment per a la Montse, que ho ha intentat, però no ha sumat aquests 40 punts. En tinc l'última prova abans del temut nivell 5, és aquesta, és l'errada oculta. Som a la prova de l'errada oculta. En aquesta prova podeu aconseguir 25 punts en el cas que esbrineu quina de les tres paraules que us donaré conté una errada i sigueu capaços de corregir-la. D'acord? Ivet, seràs tu la que realitzarà aquesta prova. Jordina, seràs tu la que farà molt bé, segur, aquesta prova. Comencem amb tu, Ivet. Pots girar la targeta. Les teves tres paraules són geometria, jerarca, geriàtric. Opció A, geometria. Opció B, jerarca. Opció C, geriàtric. Una d'aquestes paraules conté una errada i l'Ivet l'haurà de corregir. S'estan mirant les tres paraules, segurament des de casa teniu claríssim on es troba aquesta errada, i l'Ivet no ho té tan clar, però almenys ho intentarà, oi que sí, Ivet? Sí. Necessito una resposta. Opció A, opció B, opció C. La B. La B. Gerarca, què li passa? Amb J. Va amb J, ella prova. Gerarca, va amb J, jurat. Correcte, 25 punts. L'Ivet no s'ho creu i per això es mereix aquest aplaudiment. Ha sumat 25 punts per al seu equip. A veure, Jordina, pots girar la primera targeta que conté aquestes paraules. Opció A, cànnabis. Opció B, innocent. Opció C, decenni. Repeteixo, opció A, cànnabis. Opció B, innocent. Opció C, decenni. L'opció B. L'opció B. Què li passa a Innocent? Innocent va amb una N. Amb una N. Comprovem, jurat. Innocent va amb una N. Incorrecte, rebot. Rebot. Ivet, pots girar la targeta. Opció A, cànnabis. Opció B, innocent. Opció C, decenni. Cànnabis. Què li passa a l'opció A, cànnabis? Que no porta accent. No porta accent. Comprovem. Doncs tampoc. L'errada la trobem en cànnabis, però el problema és que li falta una N, per tant, cànnabis s'escriu amb dues N's. No passa res, no hem sumat punts, però aquest aplaudiment és per tots vosaltres. I amb aquest aplaudiment anem al nivell més complicat, on podeu arribar a sumar molts i molts punts si lletregeu correctament aquestes paraules, perquè arriba el temut nivell 5. Ens enfrontem al nivell 5 del picalletres, 100 punts per paraula correctament lletrejada, paraules amb un màxim de, a partir, perdó, de 12 lletres, una paraula per cadascun i cadascuna de vosaltres, paraules que poden ser cultismes, homòfons, poden contenir dièresis i guionets, poden ser infinitius o formes conjugades. Ivet, preparada? La teva paraula és bombardejàrem. Passat simple, nosaltres llançàrem bombes des d'un avió sobre un objectiu. Bombardejàrem. Bombardejàrem. B-O-M-B-A-R-D-E-J amb accent obert, R-E-M. Molt bé, l'Ivet suma 100 punts per al seu equip. Molt bé, aquest aplaudiment per ella. Molt bé, Ivet, molt bé. Jordina, el teu torn. La teva paraula és subordinaríem, posar en un rang o classe inferior. Subordinaríem. Subordinaríem. S-O. Incorrecte, aquesta vocal és una U.
Un aplaudiment per la Jordina, que ho ha intentat, no suma 100 punts. Quim, et toca a tu. La teva paraula és proporcionada, que té les degudes proporcions. Proporcionada. Proporcionada. P-R-O-P-O-R-C-I-A. Incorrecte, darrere la I va una O. Va una O, un aplaudiment per en Quim. I ara, Marc, toca a tu. La teva paraula és caravanserrall. A l'Orient, edifici gran amb un gran pati al mig on les caravanes s'acullen de nits. Caravanserrall. Caravanserrall. C-A-R-A-V-A-N-C-trencada. Incorrecte. Aquesta paraula s'escriu amb una S. S'escriu amb una S. Un aplaudiment per en Marc. Aleix, l'última paraula per al teu institut és aquesta. Republicanisme. Doctrina dels partidaris de la república com a forma de govern. Republicanisme. Republicanisme. R-E-P-U-B-L-I-C-E. Incorrecte. Has fet un dubte en veu alta i no el puc comptar bo. Un fort aplaudiment per a l'Aleix, que ho ha intentat. I ara, Montse, l'última paraula del programa d'avui és aquesta. Sensacionalisme. Tendència a difondre les informacions d'una manera exagerada, que causi impacte. Sensacionalisme. Sensacionalisme. S-E-N-S-A... Incorrecte, també has fet dubtes en veu alta. Un aplaudiment per a la Montse, que ho ha intentat. I jo tinc moltíssimes ganes de saber com ha acabat el programa d'avui. Suposo que vosaltres també. A veure, jurat, fem el recompte final de punts. Les puntuacions finals queden de la següent manera. L'Institut Els Tres Turons, grup C, ha aconseguit 595 punts i l'Institut Sant Pol de Mar, grup A, n'ha aconseguit 295. Un aplaudiment per aquestes puntuacions. Ara suposo que voleu saber si heu entrat al Picarrànquing o no, no? L'Aleix em mira, sisplau, vull entrar dins del Picarrànquing, doncs comprovem a veure si algun equip hi ha entrat. Jurat, com queda aquest Picarrànquing fins al dia d'avui? Després d'aquest programa, el Picarrànquing queda de la següent manera. En quarta posició, l'Institut Lluís Domènech i Montaner, grup A, amb 565 punts. Entra en tercera posició l'Institut Els Tres Turons, grup C, amb 595 punts. En segona posició, l'Institut Laia Larquera, grup B, amb 735 punts. I encapçala en primera posició l'Institut Laia Larquera, grup A, amb 770 punts. Doncs un fort aplaudiment per aquest Picarrànquing. Grup C, Aleix, Quim i Bet, heu entrat al Picarrànquing. Espero que us ho hagueu passat molt, molt, i bé. Molt i molt bé, Jordina, Marc i Montse. Us quedareu una miqueta més, no? Mitjoreta més. Jo ara no tinc més paraules, però me les invento, si voleu. Doncs moltíssimes gràcies a la gent de casa que ens segueix a cada programa del Picalletres. Gràcies.